L'encesa de l'arbre de la Meritxell no ha estat exempta de polèmica. Uns quants veïns hi han trobat a faltar el tradicional tió. No, no, el tió ja no el tenim, l'hem hagut de cremar per escalfar-nos. Clar, era o posar l'arbre o engegar la calefacció. És voluntari, eh? Gràcies al mecenatge, l'arbre es podrà veure il·luminat durant totes les festes. Oh, no, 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 que jo només he fet l'encesa. Però què et penses, que el deixaré aquí tot el Nadal? Però tu estàs boig? Oh, va, vinga, tothom cap a casa, eh? Ja està, bon Nadal, adiós. Ja va, pica. Vinga, pica, torró de avellana, pica! Torró de... torró de avellana, torró de pinyó, caga, tio! Escolta, el ronyó no, per què? Més o... Has cagat? He cagat a un... Espera! Ja està. Sí. Oh. Aquesta part... Es veuen bastant bé, eh? Sí? Sí. Bueno, aquestes no, però aquestes em referia, les que teníem davant. No, que està net. Aquesta és la més neta. Benvinguda al futur, Marta. Però què és això? És una broma macabra o què? Tant de bo fos una broma. Però estàs morta, i ben morta. T'acaben d'enterrar. I el 25 de desembre... I el 25 de desembre... Ha nascut un minyoret ros i blanquet, ros i blanquet. Ja la Verge Maria és una que l'establia aquí dalt de la muntanya. I aquí dalt de la muntanya hi han dos pastorets abrigadets, a la pell i la samarra mengen ous i botifarra.